Molt bé, el mètode AutoCAS. Seguim, aquesta vegada aprofundint en el model disc. I per què ho fem? Doncs per dues raons essencialment d'efectivitat. La primera és que perquè un equip funcioni necessita disposar de l'energia dels 4 perfils. Vol dir que es necessiten com a mínim 4 persones en un equip? No. En general, qualsevol de nosaltres tendim a sentir-nos identificats en un parell de colors. La segona és que qualsevol d'aquests colors o comportaments té una part de llum i una part d'ombra. En la llum, quan estem centrats, estem aportant al col·lectiu i sumem. En l'ombra, restem. Sí? Fet aquest aclariment, entrem a entendre una mica més com s'estructura. Sí? Aquest model dibuixa dues línies de continuïtat que són dos eixos. Un eix és el d'extroversió i introversió. I el segon eix és l'orientació a les tasques o l'orientació a les persones. De manera que qui està orientat a les tasques i és extrovertit, en aquest model és el dominant, el directiu, els vermells. En canvi, els que estan orientats a les persones i són extrovertits són els influents, els grocs. Els qui s'orienten a les persones però són introvertits són els verds, que són els que busquen l'estabilitat. I els que són introvertits i s'orienten a les tasques són els blaus, que s'orienten al compliment. Sí? Us aneu situant? Sabeu on us ubiqueu? Els vostres companys, les companyes? Seguim?